El grau en disseny i desenvolupament de videojocs de la Universitat de Girona neix com una resposta a una necessitat real de la societat, donat que el món dels videojocs representa un mercat de negoci que és més gran que el del cinema, la música i la televisió tots junts. La Universitat de Girona ha volgut participar d'una manera directa en crear un perfil d'estudiant que estigui capacitat al complet a l'hora de desenvolupar un videojoc. És la raó per la qual el programa de continguts pensat contempla assignatures de programació, assignatures de gràfica, assignatures de modelació, juntament amb assignatures de cultura visual, audiovisual, narrativa, de videojocs, producció i realització, advert gaming, serious game, és a dir, un perfil complet i realista que aporti la formació bàsica per a un estudiant interessat en aquests moments en el videojoc. Estudiar a l'UDG vol dir estudiar en un entorn molt pròxim, tens els professors a l'abast, pots conversar amb ells, que t'ajudarem el que faci falta. El resta d'alumnes també realment són de molt pròxims a tu. És com tractar amb els amics que fas ràpidament i et serveixen per tota la carrera. Estem parlant d'un sector que ha crescut ininterrompudament en l'última dècada, malgrat i tot la crisi, i que és un sector que necessita persones especialitzades en aquest món. I per això, donat que a la Universitat de Girona tenim una llarga tradició en enginyeria informàtica, vam decidir crear aquest grau germà, que és el grau de disseny i desenvolupament de videojocs, com per a donar una resposta a aquesta necessitat que vam detectar en la societat.